Saludo a tots els amants de la filosofia i hem escollit aquest tema perquè, com diu el títol, Els orígens de la filosofia, perquè està molt vinculat directament amb la manera en què sol començar-se l'assignatura de filosofia, sobretot a secundària. Normalment es comença definint filosofia com amor a la saviesa, d'aquí es passa a parlar allò del mite al logos, passant per la doxa, i centre de ple en els presocràtics. Aquí potser farem una petita relectura d'aquest començament, però ens focalitzarem molt, com diu el títol, a com va començar tot plegat. La manera d'estar estructurat el tema són a partir de quatre preguntes. D'entrada, que teniu un conjunt de llibres que jo us aconsellaria molt als interessats en el tema, sobretot pel que fa al primer, el del Jean-Pierre Fernand. És, penso, un dels llibres més interessants per introduir-se en el món de la filosofia. A més, és relativament curt, per tant, perfecte. I el segon llibre seria el que teniu a la dreta del Moses Finlay, Vieja y Nueva Democracia, perquè, com intentarem veure, la filosofia està absolutament vinculada a la història. Una sense l'altra són difícils d'entendre, per no dir quasi bé impossible. Hi han dos llibres també centrals, a la part de dalt, Les fuentes del pensamiento europeo i Los griegos y lo irracional, que són dos grans clàssics. El primer, del Bruno Snell, és relativament antic, es va traduir aquí cap als anys 70, però és, francament, molt suggerent. Comença, per exemple, parlant del concepte d'home en Homer, passa després a la lírica. El del Dots m'interessa molt, fixeu-vos en el títol, sempre associem la filosofia amb el món racional. En canvi, aquí fixeu-vos que el títol és Los griegos y lo irracional, molt interessant. El llibre del Emili Lladó, La filosofia hoy, és un llibre que ell va escriure fa 40 o 50 anys a l'editorial Salvat, aquella col·lecció Grans Temes, i que ara es reedita l'any 22 i s'hi afegeixen 3 o 4 llibres més que havia publicat, i és també, per mi, és un referent, va ser un dels meus mestres i, per tant, el voldria des d'aquí fer un brevíssim i molt sentit homenatge. Si algú vol entrar a la filosofia per la via de la novel·la, El món de Sofia és un altre d'aquests clàssics que, bueno, us entretindrà i alhora us aportarà una sèrie d'idees. Els altres dos, El pensament presocràtic, ja que parlem dels orígens, és una col·lecció dels textos en grec i en català i, per tant, és una font imprescindible per l'estudi. I el del Gustavo Bueno és, com tot el que ell fa o feia, és un llibre molt radical sobre el tema. Vista aquesta bibliografia, entrem ja a les quatre preguntes que, en certa manera, organitzaran aquesta presentació. I la primera és: per què això que en diem filosofia neix a Grècia i al segle VII o VI abans de la nostra era? És a dir, per què no va néixer a Madagascar o a la Índia? I d'entrada, contextualitzem una mica què passava a la Grècia en aquests segles. Aquí teniu dues imatges. Per una banda, a l'esquerra, teniu el Palau de Cnossos, a Creta, a la dreta, el Palau de Micenes, en el Peloponès. Fixeu-vos en l'estructura. Estem parlant d'un sistema, d'una arquitectura, d'una mena d'urbanisme centrat en un palau. El palau és el centre econòmic, polític, religiós de tota la vida política i cultural de cada una d'aquestes dues civilitzacions, la minoica a Creta, la micènica a Micenes, la dels aqueus. I fixeu-vos-hi, per tant, en quin tipus d'estructura. És un gran pati al voltant del qual hi ha magatzems, els habitatges dels sacerdots, els funcionaris, etc. M'interessa molt que us quedeu amb aquesta imatge perquè després la compararem amb què va passar a la Grècia quan comença això que en diem filosofia. Aquí teniu un mapa per una mica ubicar el que estem dient. Primer hi ha la cultura minoica, la cultura a Creta, Minos vol dir rei, precisament, i teniu aquí en color porpra el que vindria a ser una mica l'àmbit de civilització o l'àmbit d'influència del món minoic, i amb aquest color ataronjat el que seria l'àmbit de Micenes. I per tant seran les dues, diríem, cultures prèvies
al que en direm nosaltres l'inici de la filosofia. Aquí teniu un parell de llibres que fan referència precisament a l'estudi del món micènic. Anem a concretar una mica en què consisteix el món micènic des d'un punt de vista polític. A nivell econòmic, tot està centrat en el palau. El rei, Ànax, és el que ho centralitza, és el que ho reglamenta, no hi ha pràcticament propietat privada, tot depèn del palau, i si n'hi ha de propietat privada és per reservada a la gent de l'exèrcit, als funcionaris o als sacerdots. Aquest sistema funciona gràcies als escribes, la funció dels quals bàsicament és portar la comptabilitat de palau. Aquesta és una de les funcions bàsiques per les quals va néixer l'escriptura. Políticament parlem d'una monarquia burocràtica que es fonamenta en tres pilars, com diu aquí. Els escribes utilitzen el lineal B, a Creta era el lineal A, els caps militars i els sacerdots. M'interessa molt aquests tres aspectes perquè en el cas de Grècia veurem que la cosa és diferent. No tindrem aquests caps militars i, sobretot, no tindrem casta sacerdotal. Què permetia la monarquia? Doncs aquesta monarquia bàsicament permetia un control rígid, un control rigorós de la zona on dominava, que normalment no eren grans estats, no eren grans extensions de territori. Però sí que la monarquia acumula la riquesa, concentra els recursos, és el comandament de l'exèrcit, fa les expedicions de conquesta i la vida social està centrada en el palau. I el palau té una funció religiosa, política, militar, administrativa, cultural, etc, etc. Això pel que fa a la monarquia micènica. Què va passar aleshores al voltant del segle XIII-XII abans de la nostra era? És un període complex, complicat, fonamentalment perquè tenim molts pocs documents escrits i de restes arqueològiques tampoc en tenim massa. D'entrada, la idea que m'agradaria que us quedéssiu és, en el fons, a partir més o menys del segle XIII, per posar un número rodó, comença la gran migració de pobles indoeuropeus. És a dir, del centre Europa, centre Àsia, comencen a baixar cap a la Mediterrània, cap a la Mar Negra, a tot un seguit de pobles. En particular, el que m'interessa és el cas de Grècia. A Grècia es produeixen dos grans onades migratòries, el que en diem dues colonitzacions. Una en el segle XII-XI, abans de la nostra era, i l'altra en el segle més o menys 8-6, abans de la nostra era. Què va passar exactament? Doncs bé, en particular, van començar a baixar pobles com els eolis, els jonis, els doris, els aqueus. Els aqueus són els que arribaran a Creta, la destruiran i a partir d'aquí la cultura minoica desapareix. Què passa? Grècia s'està superpoblant. Grècia és un país, diríem, relativament pobre de recursos, sobretot pel que fa a rius, n'hi han, però molt petitons, hi ha molt poques planes que puguin ser conreables, la més important és la de Tessàlia, pràcticament en el centre de la península grega, i per tant, tot aquest tipus de pobles el que fan és crear una superpoblació. Doncs bé, ja a partir dels segles XII-XI apareix una primera emigració que anirà bàsicament cap a les illes de la Mar Egea i cap a la costa de Turquia. Per tant, Grècia ja no serà només la península, el Peloponès, sinó les illes i la costa de Turquia. Doncs bé, hi ha una segona onada colonitzadora que, en comptes d'anar cap a l'Orient, anirà cap a Occident. És la que anirà al sud d'Itàlia, creant la Magna Grècia, i la que arribarà en el segle VI fins i tot a Empúries. Per tant, aquesta, diríem, és la situació a partir de la qual començarem a reflexionar per què a Grècia, i només a Grècia, apareix això que en diem filosofia, si més no des de la perspectiva occidental. Doncs bé, aquesta colonització de la Mediterrània, quines repercussions va tenir? Fonamentalment la resumim en tres. Primera, desapareix la monarquia. És a dir, la monarquia tal com existia tant a Creta com a Micenes permetia dominar un territori, però no pot dominar tot el que és ara la Grècia en el sentit de les grans colonitzacions. Fixeu-vos en el mapa d'aquí, teniu en color verd les ciutats i colònies gregues, en color vermell les ciutats i colònies fenícies,
el que després amb els romans se'n dirà cartaginesos, i per tant no hi ha monarquia que pugui arribar a dominar les illes de la Mar Tirrena, el sud d'Itàlia, la península, les illes de la Mar Egea, la costa de Turquia. Per tant, important, desapareix el rei, desapareix tota l'administració palatina i desapareixen els sacerdots. En segon lloc, com que desapareix aquesta estructura estatal, també desapareix del vocabulari polític els termes que fins ara servien per definir les diferents institucions. En particular, desapareix el terme ànax, que vol dir rei amb aqueu, i és substituït pel terme basileus. Tot i que basileus el traduïm per rei, de fet és un càrrec polític, el que en deien a Grècia un arcont. Per tant, no té ja el poder ni l'estructura que tenia la monarquia. I element important, desapareix l'escriptura. És a dir, a Creta s'utilitzava el lineal A, encara no desxifrat, a Micenes el lineal B, que és una derivació del lineal A, però a partir d'aquí entrem en un període en què desapareix el grec i els grecs recuperaran l'escriptura a partir del segle IX via els fenicis. I per tant, el grec que s'utilitzarà a partir d'Homer ja no serà una derivació del lineal A i el lineal B. La pregunta que ens formulem és: què passa a Grècia quan ja no hi ha monarquia, quan ja no hi ha sacerdots? El que passa és que en les colònies apareix una estructura, diríem, nova, desconeguda fins aleshores en l'àmbit de la Mediterrània. Característiques d'aquesta nova situació. Primera, ja no estem davant d'una societat comandada per un rei ni per una base només agrícola, sinó que fonamentalment en aquestes colònies la base serà el comerç i aquest comerç és el que facilitarà els intercanvis per tota la Mediterrània. Recordeu que Empúries la van fundar els foceus i els foceus és un poble que ve de la costa de Turquia. Per tant, diríem d'una punta a l'altra de la Mediterrània. Segon aspecte, el fet de que ja no hi ha rei, què hi ha, diríem, a nivell social? Fonamentalment, dues grans classes socials. L'aristocràcia, que prové de l'antiga aristocràcia aquea, dòria, etc., i les comunitats pageses, a més d'aquesta burgesia comercial. Doncs bé, la manca d'un rei, la manca d'una autoritat que controlava, dominava, fa que en el món grec aparegui per primera vegada el que en diem la lluita de classes. És a dir, ja no serveix el model aristocràtic per a aquesta societat activa i dinàmica de comerciants. Aquí teniu quatre llibres que són relativament antics, però penso que val la pena tenir present i que jo no entenc que es pugui estudiar filosofia sense haver passat, diríem, per aquestes lectures. El primer és el del Croix, la lucha de classes en el mundo griego antiguo. El segon és el del Musset i el Vidal-Naquet, que es dedica molt al tema de l'esclavitud. El tercer és un llibre també molt clàssic, Democràcia i lluita de classes a l'antiguitat. I el quart és sobre la polis grega. Fins ara teníem monarquia a Creta, monarquia a Micenes, ara que tenim una nova estructura política, econòmica, social i cultural, el que anomenem polis. I la pregunta és, quines noves necessitats tindran aquestes polis, aquestes societats, i qui plantejarà possibles solucions, qui intentarà respondre als reptes que planteja aquesta nova estructura sociopolítica. Comencem pel mite. Fins ara qui tenia la veritat? Fins ara qui dominava? Fins ara qui deia el que havien de ser les coses? Era el rei. En el cas de Creta, Minos. Minos vol dir rei. En el cas de Micenes, Ànax, que vol dir rei. El poeta Homeros, Homer. Fixeu-vos-hi, per exemple, com comença la Ilíada i l'Odissea. Diu, canta deessa la ira perniciosa del pelida Aquil·les. És a dir, tot el que passa a la Ilíada ho diu la deessa. I per tant és veritat. Però és que a l'Odissea passa tres quarts del mateix. Parla'm, o musa, d'aquell de mil cares, què està fent el poeta? Està dient la història, les lluites de classes, les genealogies, problemes... Són els déus els que estan parlant. Recordeu que la Ilíada
que en el fons la Ilíada, la guerra de Troia és l'excusa, però el problema és la lluita entre Agamèmnon i Aquil·les. I per què lluiten? Perquè els dos, entre el trofeu que tenien de les guerres, hi havia una dona per cadascun, i el pare de la dona que li va tocar a Agamèmnon, que era un sacerdot d'Apolo, va demanar de que li retornessin i tal. Al final li torna, però amb una condició, que Aquil·les li dongui la que li havia tocat amb ell. És a dir, que per tant, aquesta mena de cosa tan, en principi, patriarcal, masclista, però diríem des d'una altra perspectiva, tan banal, per què passa? Perquè els déus els hi havien creat una mena d'ofuscació tant a Agamèmnon com a Aquil·les. Per tant, ells no són responsables del que passa, que és la gran derrota dels grecs i epidèmies, etc etc. Són els déus els culpables. I això ho diu el poeta. Fixeu-vos-hi que també en el cas de Parmènides recorda una mica aquesta veu del poeta. Recordeu que el seu poema comença dient: la deessa em va rebre amb benevolència, va agafar la meva mà dreta amb la seva. És a dir, el que diu Parmènides és el que li dicta la deessa. Per tant, aquí hi ha una reminiscència d'aquesta veritat a mans dels déus. I finalment, l'altre que exposa la veritat és l'adiví, el més conegut dels quals és Tiresias. Que, per cert, Tiresias és el primer transsexual de la història. Ell va matar a una serp quan estava de coit amb el mascle i, aleshores, la picadura de la serp el va convertir en dona. Al cap d'un temps va matar el mascle i va recuperar el ser home. Per tant, és l'únic individu que en vida havia sigut home i dona. I per això era el que podia jutjar millor un debat que hi havia entre Zeus i Hera, que es discutien sobre qui té més plaer a l'hora de fer l'amor. I aleshores el Tiresias va dir: és la dona. I aleshores la dona es va emprenyar per aquesta resposta i el va convertir en cec. És a dir, Tiresias és endiví perquè al no veure el present pot veure el futur. I per què pot veure el futur? Perquè Zeus, per compensar la ceguesa, li va donar el do de la profecia. Per tant, aquests tres són els que dictaven, el deien, el que era la veritat. Ara bé, si ja no hi ha rei, qui pot dir la veritat? Qui pot reflexionar sobre el poder? Qui pot manar? Doncs bé, la veritat a partir d'ara ja no s'imposa, es discuteix, es debat. Fixeu-vos que la paraula grega aletheia vol dir no amagat. Està formada de dos elements, la A, que és l'in nostre, és a dir, la negació, i l'ethos, que més o menys vol dir allò que hi amaga. Per tant, aletheia és desvetllament, és no amagat. És, per tant, un procés, és una recerca. No és allò que veus, no és allò que trobes. La veritat és la cerca de, el treure dels ulls allò que t'impedeix veure-hi clar. La paraula aletheia ve derivada del verb lanthano, que vol dir estar amagat. Per tant, veritat vol dir descobrir allò que està amagat, descórrer el vel que ens impedeix veure. Per tant, repeteixo, no és el que es veu, no és el que es troba, d'acord? És un procés. Per això és impossible l'existència de veritats absolutes. El coneixement sempre és situat, sempre és des d'una perspectiva, sempre respon a un moment històric, a uns interessos de classe. I què es discuteix? Sobretot, qui té el poder? Qui pot dirigir la nova societat? Quin és el model sobre el que s'haurà d'edificar la polis? I poder i origen en grec es diuen arché, que vol dir autoritat, comandament, posar els fonaments, i no la traducció habitual que es fa de principi, com si els presocràtics estiguessin especulant sobre l'origen de l'univers, l'origen de l'ésser humà, etc, etc. Recordem que en grec arhos vol dir guia, vol dir cap. Per tant, arché és autoritat, és comandament. I a partir d'aquí, la pregunta bàsica que es van formular és com de moltes opinions i interessos en pot sortir un únic model. I a l'inrevés, com una sola estructura pot satisfer els interessos de molts. Com podem arribar a una única estructura on tots puguem conviure? És a dir, com precisament de la multiplicitat podem arribar a una unitat? Doncs bé, com que fins ara, repeteixo per enèsima vegada, el rei era qui manava,
Ara no, ara s'ha d'elaborar un discurs, s'han d'elaborar uns arguments que defineixin precisament què fer amb aquesta societat. Aquest conjunt d'arguments és el que en diem la primera forma de saviesa. I com es du a terme aquest debat, aquesta discussió? Aquí teniu dos elements claus. Primer, a través de la paraula. Hem passat del mite, el rei, l'endiví, el poeta, el doxa, la veritat s'ha de debatre, la veritat s'ha de discutir, el logos. Com es fa? Debatent. Debatent on? A l'àgora. Per tant, la paraula serà l'element fonamental, serà l'arma política que servirà per a construir noves formes d'estat. I aquesta paraula ha de ser pública, ha de ser social, ha de ser compartida. I fixeu-vos-hi com es reivindica aquesta, diríem, publicitat. A través de la iseguria, que vol dir igualtat en l'ús de la paraula, tothom podia actuar, tothom podia parlar, tothom podia debatre, parèntesi, menys les dones, els esclaus i els estrangers. No idealitzéssim, però, la democràcia i el món grec. D'acord? Això tingueu sempre present. Isonomia, igualtat davant la llei. Què vol dir que un aristòcrata sigui el propietari d'unes terres? No, vull dir, tots som iguals davant la llei. I isogonia, tots tenim el mateix naixement, tots podem intervenir en l'administració. I cal posar-ho per escrit. No fos cas que el vent s'endugués les paraules. I, per tant, per això es recupera una altra vegada l'escriptura. Si en un principi va servir per portar la comptabilitat dels palaus, ara serveix per posar per escrit, per posar en comú, per posar a l'abast de tothom allò que s'està discutint. I per això diem que és posar-ho estomeson, al mig, o bé estokoinon, en comú. Aquests serien dos elements fonamentals. I això com es fa? Doncs a través d'una praxi social. És a dir, no s'està especulant sobre quants àngels caben a la punta d'una agulla. S'està debatent, s'està discutint, s'està intentant resoldre un problema important que és com substituir el poder del monarca, com substituir el poder de la noblesa per un sistema en el qual tothom pugui conviure d'una manera més o menys igualitària. I fixeu-vos-hi que la pregunta és: i on es fa aquesta reflexió? Doncs bé, si us hi fixeu en aquest mapa, només a Atenes hi ha dos filòsofs, Plató i Aristòtil, i Sòcrates, perdó. La resta, on estan? A les colònies, a les polis, en el lloc on hi ha aquest debat, en el lloc on no hi ha rei, en el lloc on s'ha de crear un nou model social, en el lloc on s'està fent aquesta reflexió política. Fixeu-vos-hi que Demòcrit, Anaxàgores, Heràclit, Tales, Anaximandre, Anaxímenes, tots són de les colònies de la costa turca. Euclides, Eratòstenes són del nord d'Egipte. Zenó, Parmènides, Pitàgores són de la Magna Grècia. És a dir, on està passant això? No està passant a Atenes. Això vindrà després. La primera filosofia neix fora d'Atenes, neix a les colònies, neix on hi ha la polis, neix on s'està creant una nova societat a partir d'aquell procés migratori que dèiem fa una estona. I per què a Grècia i no en una altra banda? Doncs bé, la nostra hipòtesi em sembla que està quedant ja més o menys clara. La pèrdua de la monarquia micènica és la que va desencadenar, a través del procés migratori, l'aparició d'aquestes polis. I en aquestes polis és on es realitza aquesta reflexió política. Amb què es caracteritza aquesta reflexió? Amb tres aspectes. Primer, és una reflexió laica, és a dir, ja no pensem en la religió, ja no busquem explicacions religioses, ja no diem allò d'Homer que la deessa m'ha dit. Per tant, és un tipus de reflexió profana i positiva. I què passava a la resta del món? Confuci a Xina, Gautama, els Upanishads a la Índia, a Israel els profetes. És a dir, quan a la resta del món, diríem conegut, a les civilitzacions, s'està en un procés d'espiritualitat, en un procés de religió. En canvi, en el cas de Grècia, el procés és el contrari. Desapareix, diríem, aquesta referència religiosa. Recordeu que a Grècia, a Atenes en particular, hi havia tants temples a tants déus que n'hi havia un, el déu desconegut, perquè no s'enfadés si se n'havien oblidat d'ell. Per tant, secularització.
Segon aspecte, racionalització. Estem dient, ja no hi ha un Déu que controla, que crea l'univers. El món l'estan creant a partir d'aquest debat, d'aquestes lleis, d'aquesta igualtat, d'aquest posar-ho en comú. Per tant, es passa d'un Déu sobirà, es passa a un debat comú igualitari. Per tant, racionalització. Recordeu que Hesíode, quan escriu la teogonia és la genealogia dels déus, és a dir, qui va ser primer, amb qui es va casar, quants fills va tenir, qui va matar a qui, és a dir, racionalitza, ordena, fins i tot, en aquest cas, els déus. Per tant, important, a Grècia no hi ha casta sacerdotal, no hi ha Bíblia, no hi ha un llibre que digui això és la veritat. No, s'està discutint, s'està debatent tot. Això que en diem Sofia, que és aquesta quantitat d'arguments, de debats, de Sofia en grec vol dir habilitat, clar, aquí estic parlant sempre de la traducció que tenia en el segle 6, 7 VI o 8, no la traducció que se li va donar a partir de Sòcrates, Plató, Aristòtil i els hel·lenistes. D'acord? Bé, doncs, comença a Milet en el segle 7, i no es preocupa de la físis, com diuen molts llibres de text, bàsicament de secundària, sinó del món dels humans. És a dir, quins elements composen aquesta societat, quines forces el divideixen, com es poden harmonitzar, com es poden unificar, en definitiva, com del conflicte pot néixer un ordre. Doncs això en diem procés de democratització. Aquests tres aspectes, secularització, racionalització, democratització, es donen a Grècia. Per això a Grècia és on hi ha el caldo de cultiu per l'inici d'això que en diem filosofia. I com aquesta reflexió es projecta en la ciutat? Les ciutats, l'urbanisme, reflecteix molt bé les idees, l'estructura de les classes dominants. Fixeu-vos-hi, per exemple, a l'època medieval, que hi ha en el centre dels pobles, l'església, que hi ha actualment a Barcelona, en el centre, el Corte Inglés i els bancs. És a dir, que en certa manera l'urbanisme reflecteix bastant quina és l'estructura econòmica i política. Doncs bé, en el cas de Grècia, un cop desapareguda la monarquia, tot gira al voltant de dos grans conceptes, Eris i Filia. Eris és la deessa de la discòrdia, Filia és la deessa de la unió. Fixeu-vos-hi que, a partir d'un cert moment, Filia voldrà dir amistat, amor. Però en un primer moment, filos és l'adjectiu possessiu. Homer el fa servir per dir el meu, el teu. Per tant, indica aquesta unió. Com es projecta, diríem, en aquesta ciutat? Hem dit fa un moment. El debat és posar-ho tot en comú, és posar-ho tot al mig. Doncs bé, què hi ha en el centre de les ciutats? L'àgora, és a dir, els espais públics. Ja no hi ha un palau. Ja no hi ha els elements de control de la monarquia. I fixem-s'hi, doncs, això és una reproducció de les actuals runes de Micenes, el palau estava situat a la part alta, bé, aquí teniu una mica, tot al voltant del palau i tot al servei del palau, i en canvi, aquesta és la ciutat grega. És a dir, fixeu-s'hi, què hi ha en el centre? L'àgora, lloc de discussió, el teatre, l'Ecclesiasterion, és a dir, el lloc de reunió de l'Assemblea Popular, el gimnàs o el Pritaneu, que és el centre del poder executiu. I fixeu-s'hi que és una ciutat on no hi ha massa diferències de classe. No hi ha grans edificis, no hi ha grans habitatges. Tots més o menys són si fa o no fa. Per tant, aquest ideal, aquesta discussió, aquest debat, aquest buscar noves formes sociopolítiques també tenen la seva projecció en la ciutat. I també ho tenen en l'arquitectura. Això és l'Acròpolis d'Atenes, es puja per aquesta mena d'escalinata, de passadissos que arriben als propileus, aquestes columnes, a la dreta petitó que del temple d'Atenea Nike, ara el veurem, i la pregunta és, per què el Partenó està tort? És a dir, per què no el posen recte? És a dir, quan entris a l'Acròpolis, doncs bé, no el posen recte perquè és la manera de posar això en comú, de posar això en el centre. Per què? Per on centra un temple grec? En un temple romà està clar, és un temple frontal. En el temple grec te'n pots entrar per una banda, pel darrere, pel costat, i la part del davant és exactament igual a la part del darrere. No cal veure-la, per tant. La part de l'esquerra és igual a la part de la dreta. No cal veure l'altra part. Per tant, diríem, és això, posar, educar el ciutadà posant-ho tot en el centre. L'exemple que més s'hi apropa
és el temple d'Atenea Niké. Fixeu-vos-hi en aquest detall. Al damunt del fust de cada columna hi ha una voluta, aquesta forma de cap de toro, diríem, esquematitzat. N'hi han dos a cada columna central, un al davant i un al darrere. Però què passa a les laterals? Fixeu-vos-hi que a les laterals hi ha tres volutes. Les de davant estan sortint cap a nosaltres, les que hi haurien al darrere estan cap endins i en el lateral en posen una tercera. Ho podeu veure en la columna del darrere del fons del temple. O bé, en aquesta imatge petita que hi ha aquí dalt, on es veu al lateral que també hi ha una voluta. Per tant, a les columnes laterals hi ha tres volutes. Per què? Sabem que el temple grec no és el lloc on s'hi entra per fer una celebració, és el lloc on s'hi guarda l'estàtua, i l'estàtua es treu fora. Què passava si algú li tocava estar en el canto? Doncs que no veia una voluta sencera. Què fan els grecs? Tothom té dret a veure una voluta sencera, i n'hi posen tres. Això és la manera plàstica, la manera arquitectònica de posar-ho tot al mig, de posar-ho en comú, de posar-ho al centre, de que tothom sigui igual davant de la visió. I en l'escultura, tres quarts del mateix. Fixeu-s'hi, fent metàfora, això seria Parmènides, és a dir, rigidesa, aquesta persona no hi ha manera de moure-la, és eternament jove, ni es crea ni es destrueix, és a dir, allò de, el ser és a dir, no té ni passat ni futur, és autènticament només present, immutable, complet, no té parts. Heràclit seria això, no? Fixeu-vos-hi, està a punt de llançar el disc, per tant, d'aquí un minut ja l'haurà llançat, ja serà diferent, és a dir, per tant, tot flueix, res és quiet, canvi continu, i aquesta seria la síntesi, la idea d'un ésser que no és real, té unes proporcions, és la idea, diria, això seria bàsicament Plató, de el res es fa de Parmènides a tot esdevé, això seria, per tant, la segona forma de coneixement, la primera seria la imatge de la cosa, la segona és la cosa, la tercera les abstraccions i la quarta la idea en si. En què va consistir aquesta saviesa? Doncs bé, a plantejar els problemes de la societat, és a dir, a debatre sobre el poder, sobre l'arxè. Per tant, són un conjunt de respostes, un conjunt d'arguments que intenten veure quin és aquest entramat social i, per tant, donar-li resposta. S'expressa a través de la paraula i, per tant, la reflexió el que pretén és entendre el món, però no per fer metafísica, sinó per canviar-lo. D'aquí el nom de què entendre és en grec catanoesis. O bé a llegir el món per incidir sobre ell. El terme és anagnosi. Fixeu-vos-hi que els dos tenen el nos, el nus, l'acció de pensar, formen part del lexema principal. Per tant, per entendre i per llegir cal conceptes. Què serà la filosofia en part? La gran creadora de conceptes. I en grec, concepte és einoia. Per tant, són tres paraules que estan relacionades. Problema, el que hem dit abans, com de molta cosa diversa, com de molts grups rivals, podem aconseguir la unió. I què diu Pèricles amb aquella oració fúnebre que recull el Tucídides? Diu que no considerem una persona tranquil·la aquella que no participa en els afers públics, sinó inútil. Per tant, queda clar de què estem parlant quan ens referim a debatre, a participar, a modificar i no només a entendre la realitat social. Pregunta 3. Qui foren els primers filòsofs? Doncs bé, aquí teniu els que diuen els llibres de text. Tales, Anaximandre, Anaxímenes, Heràclit, Parmènides, Anaxàgores, Demòcrit. I on són la Theano de Crotona, l'Aristòclia, la Diotima de Mantinea, l'Aspàsia, la Cerà de Lucània, la Timica d'Esparta, la Hipàrquia i l'Arete? És que no hi eren? Bé, doncs, la primera cosa és, atenció, dir presocràtics a aquests homes que acabem de veure és una falsificació. Agafar a Sòcrates com a referent, Sòcrates tenia ja, és molt avançada a l'època clàssica, és unes reflexions de tipus moral i intel·lectual que no tenen res que veure amb els anteriors. Per tant, preferim parlar, com diu Aristòtil, de els primers que varen filosofar. I filosofar, recordem, que és el que estem repetint. La reflexió sobre el poder, la reflexió sobre l'estat, els problemes que té plantejada aquesta nova estructura que anomenem polis. Pregunta quarta i última.
De què va la filosofia, doncs? La filosofia dels orígens, no la filosofia dels 2.000 anys següents. Doncs bé, agafo un text de l'Emili Lledó, La filosofia hoy. A la pàgina 18 hi ha el títol i a la pàgina 20 hi ha la cita. Diu explícitament, la filosofia no és amor a la sabidoria. ¿Qué tipo de amor es ese? ¿Qué clase de sabiduría? No es fácil descubrir lo que hoy significa la palabra filosofía, pero por supuesto, ni hoy ni nunca significó nada parecido a lo que alude a la traducción, amor a la sabiduría. Ho diu l'Emili Lledó, el meu mestre, i amb ell li faig molt de cas. I què vol dir, doncs, filòsof en grec? Filos vol dir, volia dir, propi, qui acompanya. A la Edíada, ja han dit, es fa servir com a pronom possessiu. I filia és la deessa de la unió oposada a Eris. Per tant, el sofos no és el que ara entenem per savi o que alguns entenen per savi. És l'individu que es preocupa per construir, dissenyar el model polític de la polis. És el que discuteix a l'àgora, el que opina, com diu aquí, amb la finalitat de cercar un equilibri, una unió. És el que posa en públic el que pensa, el que llança la idea, el que diu què es pot fer per solucionar aquests problemes. Per tant, és la persona compromesa amb la polis que busca solucions, respostes als problemes. Si no, digueu-me per què les obres principals de Plató i d'Aristòtil són polítiques. La República, les lleis, el polític, la política d'Aristòtil, la Constitució d'Atenes, l'ètica de Nicòmac, etc. Per tant, la filosofia és una nova manera de mirar, una nova manera d'actuar. Recordeu que el que fa el filòsof és veure. Eido, d'aquí ve la paraula idea, vol dir veure en grec. Per tant, el filòsof és el teòric. I què vol dir theoros, l'espectador? El que està mirant què està passant a la seva societat. I teòric, theoros, prové de la paraula thea, que deriva de thauma, objecte d'admiració, i dorao, tenir ulls. Per tant, és normal que Plató i Aristòtil diguin que l'origen de la filosofia és l'admiració, thaumatzo, veure amb admiració. Aquí teniu els dos textos de Plató i d'Aristòtil on parla precisament de l'admiració. I recordeu que admiració vol dir mirar de lluny, mirar a través. Per tant, veure, reflexionar, conceptualitzar i actuar és l'origen, és pel que va servir, és el que feien aquesta gent que en diem filòsof. Repeteixo per enèsima vegada, no hi ha religió, hi ha reflexió sobre el poder, quins components hi ha, què hi ha al darrere, com es pot exercir, i per tant, teoria i praxis no són contradictòries. La teoria i la praxis van junts. Per a què, en definitiva? Per crear un model de convivència en la societat. Per tant, cada filòsof veu, reflexiona, conceptualitza i actua en funció del temps històric que li ha tocat viure. I cada temps històric és diferent, cada societat és diferent. Per tant, la filosofia està absolutament lligada a la història. Quan a Grècia la polis entra en crisi, i entra en crisi a partir, per entendre's, de l'imperi d'Alexandre el Gran, és a dir, el món es fa molt gran, i per tant la pregunta és com jo puc incidir en aquest món? Si jo he parlat de actuar sobre la polis, intentar entendre-la i actuar sobre ella per modificar-la, jo com puc modificar el món? El món se m'ha fet massa gran i, curiosament, en aquest moment és quan apareixen l'epicureisme, l'estoïcisme, és a dir, aquell tipus de plantejaments radicalment o molt diferents de les filosofies anteriors. I hi ha una mena de replegament cap a l'interior. És a dir, no puc actuar en el món perquè és massa gran. I llavors què faig? Torno a casa meva. I apareix la subjectivitat, apareix una altra vegada cultes mistèrics i religiosos, que quan el món se'n fa massa gran i, per tant, perdo la possibilitat d'incidir-hi, jo no puc parar la guerra d'Ucraïna, no puc parar la massacre de Gaza, no puc. Què faig? Penso que cada vegada que hi ha una mena de tall, per dir-ho d'alguna manera, en la història, hi ha un nou començament, hi ha una nova tessitura, hi ha una nova possibilitat de fer plantejaments diferents. I penso que ara estem en una d'aquestes crisis planetàries i per això penso que actualment la filosofia és molt més complexa que no pas en moment.
En definitiva, la filosofia és història feta conceptes. I, per tant, mentre hi hagi història, mentre hi hagi algú que observi, pensi, conceptualitzi i actua, hi haurà filosofia.